Vull que Barcelona sigui la capital del canvi. De la cohesió social. L'ocupació digna. L'envelliment digne. La cura de les persones. I la innovació tecnològica. Vull participar. Proposar. Decidir. I jo. I jo. I jo. I jo. I jo també. Som els teus veïns i veïnes, la gent comú. I estem preparats per fer de Barcelona un referent al món de ciutat justa i democràtica. El proper 24 de maig, vota Ada Colau. Vota Barcelona en Comú.